El mas La Coma de Mont de Batet de la Serra acull aquests dies un grup de joves francesos provenents de Tuir, a les Aspres, una zona rural del sud de França. Participen en un programa d'intercanvi juntament amb una desena de joves garrotxins. Tot i ser de països diferents, comparteixen realitats similars a l'hora d'entrar al mercat laboral. És un programa dins de l'Erasmus Plus. Uh, aquest intercanvi el vam començar a fer al Consell Comarcal de la Garrotxa amb la Comunitat de Comunes les Aspres, que seria com un Consell Comarcal dels Aspres, en veure que teníem les realitats molt similars. Jo joves de zones rurals i que tenen certs hàndicaps per entrar en el món laboral o en el món formatiu. Aquesta experiència va començar l'any passat amb una primera visita dels joves de la Garrotxa a la regió de les Aspres. Primer vam anar a Tuir l'any passat i va ser... vam exposar les idees i els problemes que teníem en comú els Aspres i aquí a la Garrotxa i ara ells venen aquí per... Bé, bueno, ara posarem solució a aquests problemes. És un intercambi entre dues commune enfin de deux piges et uh, entre un pige catalan et un pige français et les deux ils sont dans des zones rurals, rurales et on met en commun les points enfin on met on parle des points communs quand entre entre les deux piges. Ara, a partir de diferents dinàmiques de grup, els joves posen sobre la taula les problemàtiques que van detectar en la primera trobada, per mirar de posar-hi solució. L'educatiu té més avantatges d'ells, però laboral tenim més avantatges nosaltres, perquè tenim com, per exemple, els joves podem treballar en casals així, en canvi ells Alors qu'en France, le, le premier, la difficulté, c'est de trouver la première expérience professionnelle. Ce n'est pas toujours facile. Et cette année, par rapport aux, aux propositions qui ont été faites, là, on essaie de vraiment mettre, mettre, voir ce qui existe comme programme concret, comme dispositif en France et en Garox, et essayer de, de tirer parti de, de, de ce qui existe pour que chacun puisse avoir... des idées en plus a proposer. To una de las demandes que me. Més... Uh, hi ha dels joves de l'àmbit rural és que no poden trobar uh, un treball en els seus municipis i que han de marxar, si se'n van a estudiar a Girona o Barcelona, s'han de quedar allà i amb ells els hi passa el mateix, si marxen a Perpinyà o a París uh, no tornen a les zones rurals. Llavors els hi volem ensenyar una mica aquí a la Garrotxa, els joves que han, empre... que han emprès una empresa, que han tirat endavant una empresa i funciona, doncs les irem a visitar perquè ells també tinguin com a ells com a referents. No? En la seva estada, però, que s'allargarà fins dissabte, també hi ha previstes estones de lleure, activitats i jocs en grup, i temps per descobrir els atractius turístics de la comarca com el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa o Sant Joan les Fonts.